Què menys que contestar aquesta consulta basant en l'evidència científica. La OMS diu que la ingesta de sucres lliures ha de representar menys del 10% de la ingesta calòrica total diària. I això, en una persona amb un pes saludable que consumeixi unes 2.000 calories al dia, equival a 50 grams, que són unes 12 culleradetes de sucre. Per altra banda, un panellet té aproximadament 5 grams de sucre. Per tant, 50 grams diaris de sucre entre 5 grams de sucre per panellet surten 10 panellets. És bastant, no? Bé, aquest càlcul no té massa sentit. El 10% recomanat inclou tots els sucres lliures, no només els que afegim als panellets. I a més, caldria tenir en compte les calories totals per compensar-les amb la resta d'àpats. Com amb tot, millor menjar-ne amb moderació.